Al ras, amb Jessica Crespo i Joan Espinosa. Estem amb tu. I a aquesta sintonia, quan són les 1:13, girem la mirada cap a les xarxes socials, un espai, no? Un lloc on hem estat molt pendents, on estem sempre molt pendents, però jo crec que una miqueta més, no?, durant aquest estat d'alarma. Sí. I cada dia els convidem, ja ho saben, no?, que participen perquè volem parar-los atenció, volem saber què pensen, què els preocupa, i d'això n'està pendent sempre. Susa Calafat. Hola de nou, Susa. Hola. Hola, companys. Sí, efectivament, sempre estan al seu abast les xarxes socials i a nosaltres ens encanta que les facin servir, clar que sí. I avui ha sigut així, no? Tenim algun missatge, cert? Sí, així és. És un oient que ens enviava un àudio, l'escoltem de seguida, on ens explica com és el dia a dia de part del seu entorn. Parlaven de mascaretes este matí, doncs Sí. vos explique. Sí. En la seva família hi ha 3 persones sordes amb implant coclear, que com sabeu és aquest dispositiu que els permet escoltar en part, però necessiten el suport de la lectura labial. Escoltem, així ens explicava esta oient com estan vivint les persones sordes en este temps entre mascaretes. I amb les mascaretes que ara són obligatoris per sortir al carrer, és un problema realment poder comunicar-nos amb elles. L'Associació de Persones Sordes d'Implants Coclears, a ICCV, ens han donat unes mascaretes amb finestre per poder llegir els llavis, però aquestes mascaretes realment no són homologades. Llavors, estem en un impàs sense saber si és millor tenir una mascareta homologada però que no puguem llegir-nos i comunicar-nos, o utilitzar aquestes que són molt guais perquè podem llegir-nos els llavis i parlar entre nosaltres. Ja, clar, Clar, a les persones sordes els complica la vida, no?, la comunicació, allò amb l'ús generalitzat i obligatori de les mascaretes. Sí, així és, i així ens han transmès també les seues necessitats, i sí que seria ben interessant, no?, que es treballara per tal d'homologar alguns d'estos elements amb aquesta finestreta, tal com ens explicava ella, vaja. Estarem molt pendents de si això passa finalment. Gràcies, naturalment, a esta oient, no?, per traslladar-nos com és en estos temps, no?, la seva realitat. Des de la Federació d'Associacions d'Implantats Coclears d'Espanya, Federació AIC, i l'Associació d'Implantats Coclears de la Comunitat Valenciana, AICCV, agraïm aquesta assòcia per visibilitzar el problema de comunicació de les mascaretes per les persones sordes. Però volem tranquil·litzar-vos. Les mascaretes distribuïdes gratuïtament per la nostra ONG porten 4 capes de teixit. La tela resultant ha sigut analitzada per un laboratori i dona un 96,02% d'eficàcia de filtració bacteriana. La norma UNE exigeix que les mascaretes reutilitzables siguin del 90% o superior i les no reutilitzables del 95% o superior d'eficàcia de filtració bacteriana. Volem confirmar que tots els nostres socis les rebran a casa seva pel seu ús i encara que es poden rentar 10 vegades, no recomanem fer-ho més de 5 vegades. Federació AIC i AICCV.